Bon dia de nou, són les 10:56 del matí, seguim en directe aquí a Canal 21, Primera Columna. En aquesta hora del programa saludem els nostres convidats d'avui, són Jordi Diloli i Ramon Ferrer, arqueòlegs responsables d'aquest projecte d'excavació al solar de davant de la catedral. Bon dia. Bon dia. Els dos, gràcies per acompanyar-nos. Gràcies per invitar-nos. Ja heu fet una mica de balanç, ja heu explicat els resultats definitius d'aquesta campanya, d'aquest projecte d'excavació davant de la catedral, en el solar del carrer Croera de Tortosa. Quins serien els resultats més destacats d'aquesta excavació? Bé, començo jo. Aviam, la idea, fent una mica de resum sobre el tema, que és el que s'ha anat publicant a poc, quan se van eliminar quan se van tombar els edificis que hi havia allà en aquella zona, era aprofitar l'avinentesa per conèixer el subsol, perquè era un espai de la ciutat que històricament ha estat ocupat, en la qual cosa ja apuntava que les troballes serien prou importants degut a que tota la vida, des que es genera la ciutat romana, allí hi ha hagut una ocupació continuada. Però clar, el subsol sempre té sorpreses. Llavors, malgrat que pensàvem que apuntava a que serien uns bons resultats, no ens esperàvem la magnitud de les troballes. En principi hem anat trobant la seqüència de construcció de la ciutat, des de l'actualitat fins a època romana, i les troballes més importants, la muralla, per mi, és un element importantíssim, la muralla romana, perquè s'ha parlat molt de Tortosa, sempre Tortosa, una ciutat important, la desembocadura del riu Ebre, cabdal per entendre tot el comerç romà que entra a la península, l'Ebre és navegable, per arribar a Caesar Augusta, a més a Caesar Augusta fins i tot la musealització que es va fer de les restes romanes se parla molt de Tortosa, com està a l'entrada o a la sortida del riu, i això permet un intercanvi de mercaderies en la Mediterrània, però de Tortosa romana pràcticament no teníem res físic, en la qual cosa aquí la troballa d'estructures, però sobretot de la muralla romana, això va ser molt important, un cop d'efecte de dir per fi hem trobat la muralla de Tortosa. Fins aquí una mica la primera fase. Ens quedava un raconet de segona fase dins del que és la intervenció arqueològica al subsol, i encara la sorpresa va ser més gran perquè els últims dies d'aquesta primera fase d'intervenció havia aparegut una estructura absidial, una datació de finals d'època romana, tocant època visigoda, i llavors això ens va quedar una miqueta amb les ganes d'anar més enllà. Teníem una campanya al poblat que excavem a la Sud, a Tivenys, i quan vam acabar allò vam tornar aquí i la sorpresa va ser molt agradable perquè molt possiblement se tracta d'un edifici important religiós que es podria datar aproximadament sobre el segle VI de la nostra era. Això a nivell general, coses concretes, el Ramon pot explicar el que volguéssiu perquè ja està allà cada dia. Anem una miqueta per pas seguint aquesta seqüència històrica que relatava Jordi Diloli. Potser la troballa més important és la muralla romana, per l'expectació que hi havia sobre si es trobarien restes de la Tortosa romana. En quin moment us adoneu que esteu davant de la muralla romana, que inicialment la dateu al segle VI, però després hi ha diferents problemes per acabar de definir la datació, no? Jo el tema datació el dic jo i després segueix ell. El que tenim dalt de tot, el primer que trobem, està associat a unes estructures que són del 6, perfectament datat, 5-6, en la qual cosa, clar, el que veiem dalt, a l'associar-se a aquestes estructures és del 6. Això no vol dir que la que seguim baixant, la muralla, no sigui més antiga. El que passa que quan ho vam dir en el primer moment vam dir, clar, al 6 aquesta muralla funciona. Segurament abans, com és el cas, ara sí, que ja sabem que funciona bastant abans, bastant abans. Però això, com que ho vaig dir jo, ho he de contestar jo, perquè el Ramon va dir, home, el 6, segur que és d'abans. Dic, vale, però ara mateix és 6. Llavors, dit això... És més antiga la muralla. Segur que és més antiga, segur. Hi ha un problema, i és que en cap punt del tram que hem deixat al descobert, en cap punt hem arribat a nivell de fonamentació. Clar, en arqueologia, per datar edificis, has d'arribar a la seva fonamentació. Ara mateix només tenim la part de dalt, però clar, la part de dalt només podem donar cronologies associades a moments d'ocupació
més tardanes, les últimes de fet. Llavors al segle V la muralla està segur, el qual no significa però que al segle, per exemple, al segle II ja potser ja està funcionant la muralla, saps què et vull dir? Això encara no ho sabem. Es podria continuar excavant aquesta muralla fins a arribar a nivells de fonaments? És viable fer-ho? Podria ser. Tècnicament és possible. Tècnicament és possible. El que passa és que, clar, com més a baix vas, doncs, bueno, és una mica més difícil. Hem de pensar que en un moment donat segurament la capa freàtica segurament aflorarà. D'entrada és possible fer-ho. El que passa és que arribat, quan ja arribes a una certa cota, doncs les coses es comencen a complicar una miqueta, però és possible fer-ho, sí. Fins a quin nivell s'ha pogut arribar pel que fa a l'altura i pel que fa a la datació? Si van agafar el punt més baix, hem arribat a afonar uns 3,5 metres sota l'antic nivell del pla, del solar. La muralla pot baixar més. El que passa, a nivell de cronologia, el punt més antic on hem pogut arribar associat a la muralla seria el segle V. El segle V de la nostra era. És possible que la muralla estigués abans, en el moment de la fundació de la ciutat romana? Sí, mira, jo també t'explico una mica els perquès de tot això. Arribem a 3,5 metres perquè la idea és obrir el solar i tenir una idea general de què passa al solar. Perquè, clar, no deixa de ser un projecte de recerca associat a un projecte urbanístic més ampli. Llavors, allí hem de saber què hi ha per veure com actuar-hi. Si es conserva, si no es conserva, si es fa una plaça, si les estructures han de ser visitables, com se visiten, com se musealitza, depenent de la importància de les troballes. Quan vam plantejar la recerca arqueològica a la zona, clar, i després què hi farem? Doncs dependrà una mica del que trobéssim, no? A partir del que trobarem decidirem. Les troballes són monumentals, trobar una muralla de més de 2 metres d'amplada, en 40 metres conservada, això és monumental. Per tant, ara aquí és un procés de cap a on s'ha d'anar. No anem més a baix perquè el projecte no ens ho permet en el seu moment. Això no vol dir, com deia Ramon, que no hi poguéssim anar tècnicament. És possible, és complicat, però és possible, fins que ens trobarem en alguna situació que encara ho farà més complicat, però se pot fer la recerca fins a baix. Llavors, el que és la muralla, com deia ell, molt possiblement, com a mínim jo diria que fins al 2, perquè tenim estructures del 3 que sembla que juguen en la muralla, per tant al 3 també tindríem la muralla, però dins ciutat, el que és dins ciutat, allí hi ha el més antic que hem localitzat és segle I, segle I o II, és alt imperial. La forma monumental, no? La plaça, per entendre'ns, no? Sí. Aquesta plaça, que seria un gran espai obert, associat també a les restes que es van trobar a l'edifici de l'Hospitalitat, no? Sí, és una plataforma artificial massiva, massissa, tot allò està feta de formigó, no sabem l'altura que tindria originalment, no ho sabem, però podria ser, no ho sé, és que realment no ho sabem, podria ser 2 metres, t'he dit 2 metres per dir-te alguna cosa, però és una elevació, dic, artificial, i sí, està associada, perquè al costat mateix estan les restes que van trobar el 2013 d'un podi, d'un edifici. Al seu moment van ser molt cautes, vam dir un edifici públic romà, no? Avui en dia em sembla que podem parlar de temple perfectament. Estaríem parlant de la zona més important de la Tortosa romana? Podria ser, per aquesta monumentalitat que associa a aquest edifici públic o a aquest temple? Una zona de representació, una zona en la qual hi ha edificis públics, aquesta plaça. És que, clar, com comenta Ramon, és una construcció infinitament millor que les que hem trobat del segle XIX o de principis del XX, que estan fonamentades damunt de murs romans. Això és una construcció feta amb moltes ganes. I això són edificis públics romans en un moment en què l'imperi funciona perfectament. Una gran obra pública. Una gran obra pública associada molt possiblement a elements polítics i religiosos, que són els principals. Podem parlar del fòrum. Sí, podríem dir-ho. Fòrum és el centre cívic, polític, religiós de la ciutat. I, surt aquest tipus de coses, no? Plataformes monumentals... La pinta és del fòrum. Sempre s'havia dit, no? A nivell historiogràfic, que per aquella zona podia estar el fòrum romano al voltant de la... Tocant la catedral... Clar, és una zona per tradició associada a elements importants, ja siguin, en aquest cas,
polítics i també religiosos. Heu trobat també materials, diferents Caixes senceres. materials de ceràmica, de monedes, fins i tot, en tota aquesta zona també d'aquella època, no? Sí. Què ens podeu detallar? Bé, a nivell de material, clar, com que el solar és gran, han sortit molts de materials. I això, en qualsevol excavació arqueològica, és el pa de cada dia, bàsicament ceràmica, una gran quantitat de fragments de ceràmica que haurem d'estudiar un per un. I bé, sí, en principi quadren... De fet, és este material el que ens proporcionen les datacions a última hora, no? Per tant, en principi tot més o menys quadra bastant bé en l'època que proposem. Val a dir que tot això encara està pendent d'un estudi en profunditat, vull dir que encara poden haver sorpreses a nivell de materials curiosos o a nivell de datacions, podrem afinar una mica més, podrem afinar una mica menys, això encara està pendent, però en principi va quadrant en aquesta època aquestes èpoques que us comentàvem, no? A nivell de metalls també han sortit coses curioses, no? A nivell de bastanta moneda romana de l'època, baix imperial i elements que bé, encara dic que el procés d'estudi encara està tot just iniciant-se i tampoc podem dir gran cosa perquè no sabem molta cosa més, no? Però d'aquesta època també ha aparegut un complex de salaons, jo crec que és important destacar-ho, no? Sí. Què podeu explicar d'este complex fabril o... Bé, clar, el complex de salons a nivell volumètric, a nivell monumental, clar, no es pot comparar a la impressió que et fa el fet de trobar 40 metres de muralla, no? Però sí que a nivell arqueològic és molt interessant. Això, estem parlant d'un complex on s'elaboraven salons, peix salat, possiblement també s'elaboraven, potser també s'elaboraven salses del tipus garum, el famós garum que els agradava tant als romans. Val a dir que a Catalunya se'n coneixen molt poques. Se'n coneixen a Barcelona, se'n coneix a Roses i no sé si alguna més. Vull dir que no... Tot i que és un tipus de complex que el que és a nivell arqueològic en general del món romà, sí, és un tipus d'edifici que es coneix, a nivell català se'n poden comptar els dits d'una mà, les que es coneixen allò concretament. I aquesta seria la més nova, la més recent que es coneix. I molt ben conservat. I molt ben conservat, és veritat. Està molt ben conservat. Ara tot el que són les bases on se fa tota la feina estan perfectament conservades. Ara, de fet, no tardarem en començar un procés de consolidació del que és les parets per a mantenir-ho fins que es prengui la decisió que s'hagi de prendre per mantenir-ho ferm, no? Perquè està molt ben conservat, és del segle III, si no recordo malament, Ramon, me sembla, no? Més o menys. No tenim clar del tot quan arranca, possiblement per paral·lels potser és del segle III, però val a dir que els materials associats encara no ens permeten assegurar quan comença. El que sí que sabem és quan s'acaba. Quan s'acaba segur que és la segona meitat del segle V. Però quan s'inicia encara no ho tenim clar. Hi ha diverses fases, això també s'ha de dir, no és que sigui d'un moment concret que dura 20 anys i ja està, sinó que sembla que perdura el temps durant bastants anys i s'observen reformes i refets, però no sabem encara del tot quina és la primera fase d'aquest complex de salons. I just després és quan teòricament se construeix aquesta primera església visigòtica, aquest complex religiós cristià, que podria ser el primer que es fa a la ciutat de Tortosa, no? Seria del segle VI, no? A l'època del bisbe Ursus, era el nom d'este bisbe que hi havia al segle VI documentat, que és el primer que hi ha documentat, no? El primer documentat, sí. Això no vol dir que no n'hi hagi abans i que és del segle I, no? I que n'hi ha després, però en documentació escrita tenim... És més una qüestió de curiositat, no? Tenim una documentació escrita d'un bisbe d'esta època, ens trobem un element monumental, cristià, religiós d'esta època, sempre fa gràcia unir les coses. Això no vol dir que sigui del mateix moment anterior, moment posterior, tot això ho acabarem d'aclarir, com comentava Ramon, quan haurem analitzat bé els materials. Però sí que és cert que ara per ara és l'element religiós cristià més antic de la ciutat de Tortosa. Ara veiem en les imatges, se veia perfectament la forma de l'absis, d'este absis, que podria ser la primera catedral. Es podria fer aquesta afirmació, la primera catedral de Tortosa?
Jo no ho faré. Abans que res, comentar que als anys 80 a la plaça d'Alfonso, quan se va excavar, també ja vam trobar un edifici en un gran absis. Vull dir que estem dient que si és la primera església, la més antiga, potser no ho és. En principi aquella al seu moment se va datar als segles IV, V, vull dir que si les datacions són correctes, aquella potser és més antiga que la que hem trobat aquí. Això d'entrada. Sí, és cert. Després, home, clar, tenim de l'edifici que ens ha sortit a nosaltres, només tenim això, l'absis. No sabem encara quina envergadura, quines dimensions tindrà, allò apunta que estarà a baix del carrer. Realment no podem dir quines proporcions tindrà, és un edifici que ha de ser gran, per l'absis que tenim. Clar, dir-li primera catedral, el que té tota la pinta de que sigui, i això sí que no hi ha, me sembla cap problema, em sembla que es pot dir, en tot cas se pot aventurar en bastant... Tenim prou elements com per a poder pensar que formaria part, podria formar part del primer grup episcopal de la ciutat. El grup episcopal és un complex. Vull dir, clar, un complex episcopal entren esglésies, basíliques, baptisteris, el palau del bisbe de l'època, etc. Diversos elements, diversos tipus d'edifici, tots una mica concentrats, no? I val a dir que quasi pràcticament tots ells podien tenir un absis, vull dir, no cal que sigui la catedral, no? Vull dir, una església normal pot tenir un absis, un edifici, diguem-ne, funerari, martírium, no? Pot tenir un absis, inclús un baptisteri també podria tenir un absis. El més segur és que sigui algun tipus d'església, val? Potser és encara pront per a dir la primera catedral, però, vamos, en tot cas, si hi ha un edifici que mereix aquesta denominació, si no és este, no devia anar massa lluny, això segur. Heu trobat en aquestes restes de l'església visigòtica restes decoratives, no? Rajoles i també restes funeràries associades a aquesta església? Sí, explico. L'absis de l'edifici és un edifici que s'enderroca, enderroquen posteriorment, en època andalusina, i l'espai de l'absis que hem excavat està rebentat per una claveguera. En època dels musulmans construeixen un pou i una claveguera. El material que allí està una mica remenat. Entre els nivells, diguem-ne, una mica remenats de destrucció, per dir-ho d'alguna manera, han sortit restes, fragments de rajoles decorades. No són unes rajoles qualsevols, són un tipus de rajoles especials que són habituals en edificis religiosos visigòtics d'esta època. En principi quadra bastant en el que hauria de ser això, una basílica, una església visigòtica, que és el que comentàvem ara. Restes funeràries associades concretament a aquest edifici no en tenim de moment. El que passa és que l'any 2013, quan vam excavar al costat de l'edifici de l'Hospitalitat de Lourdes, un espai que està intramurs, hem de tenir en compte que és un espai que està dins del recinte emmurallat de la ciutat en aquells moments, allí sí van aparèixer algunes inhumacions. Clar, en una ciutat d'aquesta època, tant en època romana com immediatament posterior, en època tardoantiga, època visigòtica, diguem-li com volguéssim, no és normal trobar enterraments a l'interior de la ciutat. I si es troben a l'interior de la ciutat, a l'interior del recinte emmurallat, normalment s'han d'associar a llocs de culte cristians. És un altre dels motius que recolza el fet que tot el que és aquesta zona seria això, un espai religiós, més que un edifici hauríem de parlar d'un complex religiós. Queda clar. Una altra de les coses interessants d'aquesta troballa és la seva orientació cap a l'est. L'actual catedral està orientada cap a l'oest, la porta principal. S'havia dit sempre, tradicionalment a Tortosa, que l'antiga catedral estava orientada com toca, que és orientada cap a orient. És un altre indici que podria apuntar cap a que ens trobem davant de l'antiga catedral? Jo en aquest cas esperaria, ja no està orientada cap a l'est, està desviada, esperaria tenir una mica més, si podem, tenir una miqueta més la planta ben definida per acabar de comentar el tema de l'orientació, perquè sí que en un primer moment semblava que estava orientada cap a l'est, però me sembla que l'últim que vam mirar estava lleugerament desviada. L'absis, d'entrada, no cap a l'est, sinó cap a l'oest, d'entrada semblava que estava orientada. La vam destapar una mica més i semblava que més que cap a l'oest
no ho és, potser seria millor dit, no? Hi ha una lleugera desviació. Cal encara acabar de destapar-la del tot, perquè la pista encara no està totalment descobert per a observar-la completament i així poder establir quina és la seva orientació exacta. A banda d'això, en aquella època val a dir que tot i que la tendència és a orientar-se cap a l'est, no sempre es complix. Hi ha edificis que tenen absis orientats cap a tot arreu. Ja ho veurem. Caldria començar a excavar en aquesta tercera fase del projecte baix del carrer Croera, no? Bueno, en principi... Per seguir la... Això té el seu, també. En principi, ara mateix, el que hauríem de fer és apurar tot el possible en direcció al carrer Croera. El problema que ens trobem és que just entre on hem acabat l'excavació ara, on hem parat, és una miqueta, diguéssim, la franja de seguretat que hem deixat. Just per allí passen tots els serveis. Passa llum, passa gas, passa aigua, passa tot el que pugui passar, passa per allí. Llavors és una excavació molt complicada perquè s'haurien de desviar aquests serveis per poder excavar i a més complicada perquè et dic que és una franja de seguretat al baixar. Clar, el que estem fent és que juguem en que el carrer Croera és una miqueta la seguretat que tenim de la façana de la catedral, o sigui, és molt complex excavar aquella zona per com està situat, està escalonat. I vist el que hem vist fins ara, que es pot veure perfectament a les imatges que heu anat passant, són murs i murets, hi ha murs que sostenen una miqueta el que és el pes de tota aquella zona, que tenen una filada de pedres. N'hi ha d'altres que són més consistents, en la qual cosa, primer que res, s'ha de fer un estudi, de dir, a veure si buscant la primera catedral ens carregarem l'última, que tampoc és plan. Llavors s'ha de fer l'estudi, primer que res, per arribar fins al solar. A veure això quins resultats ens dona. I depenent dels resultats que ens donés això, sempre queda aquella opció de continuar pel carrer Croera. Això ja no està a les nostres mans, no? Abans de parlar d'això, voldria parlar de les restes del segle, de l'edat mitjana que heu trobat, bàsicament el segle XIV, no? Associades a un embarcador, magatzems, crec que també és molt interessant veure com se reaprofita tot aquest espai en les diferents èpoques. Què ens pots explicar, Ramon? Bé, en època romana tenim la línia de la muralla, hem de pensar que el riu arribava allí, per almenys que n'hi havia crescudes, i bé, a mesura que la ciutat té necessitats d'espai, té necessitats de tot tipus, a poc l'espai fora muralla també es va anar aprofitant com se va anar podent. De fet, això ja ho sabíem anteriorment a nivell documental, perquè els documents es parla de... De fet, als documents ja es parla de la muralla romana, no d'una manera clara, es parla d'un mur vell que hi ha per allí, però ja apareix com que és un mur vell que el foraden per a obrir-hi portes o que construïssin a l'altra banda. Vull dir que a l'edat mitjana ja consta com que l'altra banda de la muralla, o sigui, la cara que toca el riu, ja allò té un aprofitament civil i privat. Quan nosaltres excavem, mostrem una sèrie d'estructures, de construccions, i bé, trobem el que sembla que sigui una espècie de petit complex fluvial, magatzems, embarcador. Sembla que tenim dos edificis, sembla que en són dos, perquè tampoc hem acabat, ho hem excavat però tampoc hem anat a aprofundir en aquests elements. Sembla que tenim dos edificis que serien com a dos petites naus. Per a fer-nos una idea serien com a dos petites llotges, perquè una mica la forma seria similar, més porticat també, en relació directa al riu, en un espai que segurament actuaria com a embarcador, però que en un moment donat, en la baixa edat mitjana, que hem d'acabar de precisar la datació, segurament cap al segle XV, però encara hem d'acabar de precisar-ho, tot allò queda revelert. I ja en un moment donat ja se pren la decisió, se pren consciència de que segurament és un espai vulnerable per a les defenses de la ciutat, i tots aquests edificis són enderrocats, tots se replen en terra, i llavors ja queda, llavors sí que queda una gran muralla massissa i massiva, perquè clar, tens la muralla romana que sempre està allí, que sempre existeix, i davant mateix tens 3, 4, inclús més metres de les antigues construccions, totes replenades de terra, deixant un gran espai emmurallat massís. Ben reforçat. Totalment reforçat.
Bé, és una mica, hem tingut un petit flash de com era la façana fluvial medieval original de la ciutat, inclús abans, anterior a la del famós dibuix del dibuixant flamenc, el Vingaerde, que és famós, el dibuix de la façana fluvial de la ciutat al segle XVI. En l'excavació hem tingut un flash de com era abans del que apareix al dibuix del Vingaerde. Per saber què passarà a partir d'ara, tenim preparat un tall de veu de l'alcalde del dia que vau fer la presentació d'aquestes troballes. Recordem més detall de veu de Ferran Bel. A mi em feia molta il·lusió que aquest espai estés acabat al setembre l'any vinent. Ara ja estic segur que això no serà així, però vam estar pràcticament 50 anys per poder enderrocar les cases que havien aquí. Si ara fem una actuació urbanística sense no esgotar totes les possibilitats en quant a les excavacions, no es farà mai més. I per tant segurament perdríem l'oportunitat de conèixer una part important de la nostra història. Més enllà que segurament que algunes d'aquestes excavacions són tan singulars i generen un valor afegit també a la ciutat que s'hauran de no solament conservar, sinó ficar en valor i fer-les d'alguna forma visitables. Parla Ferran Bel d'esgotar totes les possibilitats pel que fa a les excavacions. Suposo que això, sentir-ho a un arqueòleg, sempre és molt gratificant, perquè vol dir que s'arribarà fins a les últimes conseqüències, fins a les últimes possibilitats tècniques de seguir excavant. És el que s'ha de fer, continuar i retardar una mica el projecte de construcció d'aquesta plaça? El que està clar és que ho ha dit molt bé, vull dir, és una oportunitat única. Tenim la seqüència històrica de la ciutat allí representada, a més tenim part pública, part religiosa, part militar, part privada, des del segle I fins a l'actualitat, en estructures monumentals, no únicament perquè, clar, ens trobem a vegades en excavacions molt grans que ens permeten recuperar part del que és l'espai civil o això, però és difícil d'explicar després, però és que aquí tenim estructures monumentals molt boniques per la ciutat, com per exemple la muralla, i ara s'ha de fer un projecte de què passa amb tot això, que hauria de ser visitable i aprofitat per la ciutadania, la de Tortosa, la de les Terres de l'Ebre i la de més enllà, en la qual cosa això implica esgotar una mica tot el que és la possibilitat de troballes. Anar a buscar la fonamentació de la muralla, mirar què passa en l'absis i generar un espai que permeti interpretar una mica la història de Tortosa. Llavors, clar, si hem de fer més coses, això endarrereix els projectes d'adequació d'aquest entorn, però és que si no ho fem no ho podrem tornar a fer. Haurem d'esperar que es faci una gran obra a algun altre lloc del casc antic que pugui tenir una seqüència similar i podem passar molts anys fins que es doni aquesta oportunitat. Per tant, s'hauria d'anar a buscar tot això, tota la informació possible i a partir d'esta fer el projecte de l'entorn. Tot i que faltaria fer aquest projecte, la vostra opinió tècnica és que és possible compaginar la conservació i exhibició o museïtzació d'aquestes restes amb la construcció d'una plaça? És possible fer una plaça damunt, d'alguna manera? Avui en dia, igual que és tècnicament possible continuar l'excavació cap a baix, és possible compaginar-ho. Hi ha projectes museístics preciosos arreu del món que permeten compaginar l'evolució urbanística necessària a una ciutat i l'adequació dels espais en la conservació de les restes. És el passat de la ciutat, és la nostra història. Si no som capaços de defensar-ho alhora que construir l'actualitat, és que no hem après res, no? Hem de tenir la muralla romana com a mínim vista, hem de tenir altres espais. Potser no cal conservar-ho tot, allí hi ha estructures que molt possiblement poden tapar-se i jugar una miqueta en el nou projecte urbanístic de la zona. Però clar, n'hi ha d'altres que dius, si tenim una ciutat romana, d'Artosa, a més reconeguda en la seva importància comercial a l'antiguitat i tal, i no som capaços de mostrar l'element actualment més emblemàtic, que és la muralla, doncs no sé, alguna cosa ens està fallant, no? Per tant, s'ha de poder jugar tot això. No és fàcil, perquè la idea de muralla sempre és
que ha de ser més alta que tu, no? Tu quan dius una muralla, aixeques el cap, no el baixes. Per tant, adequar la museïtzació de l'espai per fer entendre que la muralla és allò que hi ha baix o generar algun tipus de... Ens distorsiona el que comentava el Ramon, el del segle XIV i segle XV, del davant, clar, com compartimenten, entre el XIV i el XV, les cases que comentava el Ramon, fins que el XV decideixen tancar-ho tot i fer un gran mur defensiu i de contenció, allí hi ha tot un seguit d'estructures que compartimenten i es fa difícil fer una baixada per poder transitar per dins i tenir la muralla alta al teu costat. Però tot això tècnicament és possible de solucionar. Hi ha projectes preciosos de museïtzació d'espais antics i és el que s'ha de buscar, veure la muralla, entendre l'espai, veure l'absis i alhora poder pujar a la catedral en una plaça amb unes escales el que es decideix, que això se pot fer, segur, i s'ha de fer. S'ha fet. Bé, no puc afegir molta cosa més en això, no? És complex, tot és complex en tots els sentits, no? A nivell tècnic, a nivell econòmic, a nivell de qualsevol cosa, però s'ha fet, s'està fent en altres llocs i que hauria de ser possible que aquí també ho sapiguéssim fer. És a dir, que no cal renunciar a una cosa o a l'altra, es poden tenir les dues coses a la vegada, la plaça i la conservació de les restes, no? I s'ha d'optar per això. De fet, en aquest cas, creiem que s'hauria de fer, perquè és que tenim... Si només ens centrem en un parell d'elements dels que hi ha allí, que serien, per exemple, la muralla i la plataforma alta imperial, clar, hem de tenir present, hem de ser conscients que són els elements arquitectònics que ens indiquen quan la ciutat comença a ser una ciutat, no només una ciutat, sinó una capital al seu territori, més o menys com la coneixem avui en dia, no? I només una gran ciutat té una muralla com aquesta, només una gran ciutat té un fòrum com este, i és allí on comença tot això. Val? Voldria preguntar-vos també per l'altra, suposo, l'altra gran assignatura pendent pel que fa a l'arqueologia a la ciutat de Tortosa, que és localitzar les restes de l'antiga Ibera. Sé que és una antiga obsessió de Jordi Diloli, que coneix molt el món antic, el món ibèric. Molta gent se pregunta si Tortosa és ibera o si era Amposta. Saps que des d'Amposta també es reivindica aquesta possibilitat. Fins i tot hi ha gent que diu que potser era Tivissa, no? En algun moment se podrà localitzar este poblament més antic que la Tortosa romana? Home, no ho sé, aviam, ja hem de jugar en el que és la informació que tenim, vull dir, no deixem de ser científics, no? Nosaltres fem recerca i la recerca arqueològica t'apunta. Tu pots dir de cor, jo vull que sigui Amposta o vull que sigui Tivissa, també, Castellet de Banyoles, també he sentit que podria estar a Mura. Doncs, bueno, sí, tots podem a la vora del riu, com sabem que estava a prop del riu, tots podem apuntar una mica allò que el cor ens mana, però hem d'anar a buscar les dades. Dades que tenim, bueno, la numismàtica ens dona unes monedes en les quals tenim monedes d'Íbera, que està sola, i tenim monedes d'Íbera associada a Dertosa, i no massa llunyanes en el temps, en la qual cosa això ja ens indica alguna cosa. Em podrien dir, bueno, clar, però això ho trobem en altres espais, poden ser dues ciutats diferents, tal, sí, també. És el mateix taller que elabora la primera encunyació i la segona encunyació. La que associa a Dertosa és el mateix taller, per tant, és una evolució, és una romanització de l'antiga Ibera. Hi ha tots els elements de territori a Tortosa, perquè hi sigui, perquè tenim el Turó de la Suda, que és un espai ocupat des de totes les èpoques a nivell també de control del territori per la seva bona situació, en els barrancs que el delimiten, desembocant al riu, en una visibilitat perfecta. Tenim estudis fets en quant al poblament ibèric de la zona, que tot apunta que també seria en aquest sector, i a més tenim la troballa que vam efectuar al carrer Sant Domènec, l'any, Ramon, això, 2007, en el qual vam trobar una estructura que formava part d'un aterrassament i alhora defensiva, datada perfectament durant finals del segle III abans de la nostra era, que ens indica un ocupament, una ocupació important ibèrica.
una estructura d'aquelles característiques vol dir que hi ha una ciutat important ibèrica, en la qual cosa ciutat important ibèrica, que acunya moneda, en Ibera, en Dertosa, és que clar, dones tantes dades que fins i tot, clar, en els primers moments en què comença a dir-se científicament, no hi ha per part d'autors antics, sinó que comencem a apuntar les possibilitats, ens trobem que dins del món científic hi ha els dubtes, de bueno, però quines dades? Clar, a partir de la troballa del mur del carrer Sant Domènec, ben documentat, ben datat i tal, aquests dubtes sembla que s'esvaeixen. Llavors comencem, la comunitat científica diu, a més, diu sí, diu una estructura d'aquestes característiques, a més, vinculada molt possiblement a un moment de guerra internacional, com és la Segona Guerra Púnica, un moment que la ciutat ibèrica necessita defensar-se més, perquè tenim també la documentació que ens parla de que hi ha un important setge dels romans a la ciutat d'Ibera i que no ens diu, igual que ens diuen altres ciutats, que després del setge a la ciutat els romans van accedir i la van destruir, cremar, etc., sinó que els romans aixequen el setge sense haver pogut entrar a la ciutat. Això també vol dir que la ciutat està molt ben defensada. Clar, són tot un seguit d'indicis científics que ens apunten a que jo, m'ho crec, que Ibera està aquí. Què hauríem de fer més? Doncs trobar més coses, trobar el lloc. Teníem, quan se va fer el pla de barris, el barri del Castell, la possibilitat de pujar una mica més el turó de la Suda, quan s'havia d'adequar, després se va acabar perquè les coses van anar com van anar, va arribar la crisi, l'arqueologia sempre queda una mica relegada en moments de crisi, llavors ens vam quedar amb les ganes d'anar una mica més enllà, no? De dir, bueno, ara hem trobat uns íbers que no els teníem, anem a veure si en trobem més, però aquí vam tindre que parar. Ara, no sé, mentre tingui capacitat de treball al camp i al territori, no tiraré la tovallola, no? Buscarem encara, per acabar-ho de confirmar, malgrat que jo m'ho crec, em sembla que Ramon també, ell ha fet la tesi aquest any que estem i també s'ho creu, o sigui, si no... T'hi dic una cosa, és que tot el que m'ha excavat a Tortosa, en l'excepció del carrer Montcada, perquè allà no hi ha un pàrquing i per tant havíem d'esgotar totalment al 100% tota l'estratigrafia antiga i cal tenir en compte que allò és la llera d'un barranc, per tant allí construccions antigues no és el lloc potser més indicat, però deixant de banda l'excavació del carrer Montcada, en cap altra intervenció de les que hem fet a Tortosa pràcticament hem arribat mai a esgotar l'estratigrafia, mai. O sigui, ni aquí davant la catedral, ni al carrer Sant Felip Neri, ni a la Mercè, ni cap altre lloc. O sigui, sempre hem parat un punt, una cota concreta, per motius diferents, perquè no hi havia prou mitjans, ni econòmics, ni materials, o perquè el projecte d'obra ens exigia parar una cota determinada, però mai hem arribat a assolir el que hi ha baix de tot. Vull dir que haguéssim pogut continuar excavant perfectament i haurien continuat sortint coses, i de fet sempre que hem arribat a una determinada profunditat sempre han començat a sortir materials protohistòrics, ceràmica ibèrica i inclús ceràmica més antiga que ibèrica. Vull dir que a última hora a Sant Domènec van tenir la sort que allí sí vam trobar un gran tros de mur ibèric, però perfectament haguéssim pogut sortir a altres punts de la ciutat. Si anem a mirar el tema més globalment, l'estudi del territori en època antiga, hi ha bastants elements que apunten que Ibera el lloc més plausible on hagués d'estar justament a la ciutat de Tortosa. Aquest estiu també heu treballat al poblat de la Sud, de Tivenys. Com està aquesta... Perquè ja porteu un grapat d'anys, uns quants anys excavant al poblat. Sí, 17 campanyes. El que passa que, clar, són elements diferents, és una forma de funcionar diferent. Aquí, davant la catedral, el que hem fet és una campanya econòmicament forta per tirar endavant unes excavacions, era necessari fer-ho en un temps. La Sud és recerca. Llavors, la recerca és de buscar els diners on bonament pots, vas jugant en administracions públiques a última hora, tens el que tens, i fem campanyes molt curtes, mai no arribem al mes, i cada any, repetim, hi ha una part de la campanya que fem curs d'arqueologia per als alumnes i l'altra que fem recerca al jaciment. El jaciment va avançant, però és molt gran, és difícil perquè ocupa la part de dalt del turó, però també tota una vessant. Excavar la vessant és molt complicat, perquè la que destapes també t'arrisques a que la pròpia erosió,
el medi degrada les estructures que traus, llavors és complicat. Sense una forta inversió econòmica és molt complicat excavar. En 5.000, 6.000, 7.000 euros anuals fem el que bonament podem, perquè la major part se'n va en el menjar i el dormir dels arqueòlegs. Llavors anem avançant, anem descobrint coses. Ara el que estem començant a fer, a partir d'aquest any, vam començar ja a consolidar estructures de cara a convertir-lo també una mica en el que és un punt patrimonial accessible a la ciutadania. O sigui, vam consolidar el que són 2 vivendes, hem fet el projecte ara per restaurar part del sistema defensiu. Clar, estem parlant d'un poblat ibèric molt gran, que pot arribar, no arriba a la mitja hectàrea, però poc li falta, que possiblement es tracta del poblat protohistòric o de l'assentament protohistòric en una continuïtat de poblament més important a les Terres de l'Ebre, perquè comença al 7 segur i perdura fins al segle I, abans de la nostra era, agafant diverses fases, de les quals potser la més vistosa és el poblat ibèric, que és la que aniria entre el segle V i el segle II, el segle I. Llavors, clar, es va estenent, comença per dalt, però es va estenent per la vessant, l'altra vessant no pot perquè hi ha un barranc, clar, això el fa molt gran i dificultós de treball. Hi ha parets conservades de més de 3 metres, 3 i 4 metres d'alçada. En el sistema constructiu ibèric, això, si no fas un tractament, al final aconseguirem... Estava tot colgat, no es veia res, quan vam començar l'any 2000. Ara es veu tot. A nivell de recerca, molt bé, però a part de la recerca, nosaltres com a equip de recerca, equip d'investigació, sempre hem pensat que tot això s'ha de socialitzar, llavors ara ja li toca. Malgrat que els mitjans econòmics són molt pocs i que any rere any anem avançant com podem, jo crec que ara ja ha d'haver-hi una visió de les administracions de dir, bueno, anem a arreglar-ho això i convertir-ho en un atractiu turístic de les Terres de l'Ebre i no sé, a posar-hi una miqueta de ganes, perquè un poblat ibèric en parets de 3 i 4 metres d'alçada és que no ho trobes enlloc. Llavors estem en ello. Esperem que ens senti algú. Sí. Gràcies Jordi Loli i Ramon Ferrer per acompanyar-nos avui en directe a Canal 21 i fins la propera. Que vagi molt bé i que hi hagi molta sort en aquesta tercera campanya al solar del Canal de Mercè. Esperem que sigui ben aviat. Moltes gràcies.